Hola nois, com esteu? En aquest vídeo us vull parlar sobre propòsits d'any nou. És un tema que m'interessa molt i espero que us agradi aquest vídeo. Com sempre podeu activar els subtítols aquí sota i res, comencem. No sé si coneixeu l'expressió any nou, vida nova. Vol dir que quan comença un any nou tens l'oportunitat de canviar la teva vida. En aquest vídeo parlem simplement de petits propòsits, però, per exemple, podries dir, d'acord, l'any que ve vull aprendre català cada dia almenys 5 minuts, o, no ho sé, vull menjar millor, o vull fer dieta, aprimar-me. Aprimar-se és quan perds pes, aprimar-se, i quan guanyes pes és engreixar-se. Hi ha molta gent que ara, els dies de Nadal, s'engreixa perquè és una època en què es menja molt. Jo penso que també és per això que després d'una setmana, de 2 setmanes de menjar molt, la gent es planteja, què podria canviar la meva vida? I com que molta gent s'ha engreixat, diu, m'hauria de primar o hauria de menjar de manera més saludable. Sí? Llavors, no sé, vosaltres si mai us heu plantejat propòsits d'any nou, si els heu aconseguit i quins eren. Ho podeu escriure als comentaris. Molt bé, doncs l'article que he escollit es diu Propòsits d'any nou, el millor mètode per aconseguir-los. Sí, no el llegirem tot, però l'article ens promet ser la manera més eficaç per aconseguir tot el que et proposis. Llavors, després del vídeo, si t'interessa, pots anar a llegir l'article, que l'he trobat simplement buscant per internet. D'acord? Llavors, l'article comença dient que hi ha molts estudis que indiquen que molta gent es planteja propòsits d'any nou, però no els aconsegueix. Només un 8% de la gent els aconsegueix. Llavors, per què? Per què molta gent no aconsegueix els objectius? És interessant plantejar-se això i, segons l'article en què s'ha entrevistat una doctora, bàsicament hi ha 4 motius per no aconseguir els teus objectius. Un és que no has definit correctament els teus propòsits. No els has definit. Potser només has dit aprendre català. És massa general, no tens passos a seguir, simplement dius aprendre català o aprimar-me, però com ho vols fer? No ho has definit, d'acord? És un problema, un motiu pel qual no pots assolir els objectius. Llavors, la pressió per complir aquests canvis et provoca angoixa. Això vol dir que, per exemple, no ho sé, tu t'has plantejat aprendre català en un mes. És massa, és evident que és massa, llavors et provoca estrès o angoixa i per això llavors no aconsegueixes aquest objectiu, d'acord? El número 3 diu et desanimes per no notar canvis o no notar canvis a curt termini produeix desànim. Vol dir que tu comences, per exemple, a fer una dieta i estàs menjant molt bé i fas exercici, però quan et peses veus que no ha canviat res, que no t'has aprimat. I això et desanima, et poses trist i dius, no serveix per res, no cal, no continuo. Sí? Això et pot passar en qualsevol dels teus objectius o propòsits, perquè normalment quan fem un canvi a la nostra vida no veiem l'impacte automàticament, el veiem progressivament de mica en mica, a poc. I llavors, segons la doctora, el motiu número 4 és que realment no vols canviar la teva situació actual. Això és molt típic, per exemple, si dius vull deixar de fumar, però realment potser ho vols de manera racional, però no és realment la teva voluntat, no és el que vols fer. De vegades també passa que ens agradaria, per exemple, a mi m'agradaria saber parlar xinès o japonès, però potser no tinc ganes d'aprendre aquest idioma perquè penso que és molt difícil, o aquests idiomes perquè penso que és molt difícil, o
no tinc temps. En realitat, el que vull és obtenir el resultat, però no, diguem-ne, fer el procés. Jo penso que aquest també pot ser un motiu, sí? I res, llavors l'article és que és molt llarg, si voleu el podeu llegir més tard, però ens dona 4 consells per aconseguir els propòsits d'any nou i el que diu és marca't objectius a curt termini, d'acord? Per exemple, si vols aprendre català i no saps absolutament res, pots dir la primera setmana vull aprendre a saludar, dir com em dic i quants anys tinc, per exemple, d'acord? O si et vols aprimar pots dir aquesta setmana vull deixar de menjar sucre i menjar fruita almenys un cop al dia. D'acord? No dius canvio la meva dieta radicalment. No, dius canvio 2 coses de la meva dieta, per exemple. Llavors el segon consell és confia en tu mateix. Has de confiar en tu mateix, creure que podràs obtenir aquest objectiu i això t'ajudarà. Sí, aquí diu reconeix els teus èxits, encara que en un primer moment siguin inapreciables. Sí, vol dir que al principi no els veus, però ja és un èxit que estiguis fent coses per canviar els teus hàbits, per exemple. Molt bé. El consell número 3 és proposa reptes que puguis assumir. Per exemple, si et proposes ser astronauta, és molt probable que fracassis. En canvi, si et proposes, no sé, llegir un llibre sobre algun tema concret, per exemple, diguem que t'agradaria estudiar psicologia. No pots arribar a ser psicòleg en un any, és evident. Però sí que podries llegir un llibre sobre psicologia bàsica i en un any pots llegir-lo i pots fer-te un resum o el que sigui. Llavors, sí que al cap d'un any o al cap d'un mes, depèn de com sigui el llibre o tot, hauràs après alguna cosa sobre aquest camp que t'interessa, per exemple. Llavors, el número 4 és sigues positiu o positiva en tot moment. Diu, recorda la famosa frase com més dura sigui la batalla, més dolça serà la victòria. Sí. Llavors, això en aquest sentit vol dir que no siguis impacient i sigues positiu perquè al final compensa. Sí, al final val la pena. D'acord? Molt bé, ja us he explicat una mica de què tracta l'article. També m'agradaria saber si vosaltres teniu propòsits ja per l'any que ve o no us agrada plantejar-vos propòsits i si normalment els compliu i si és el cas, com ho feu? Quin és el vostre secret? I també podeu escriure si esteu d'acord o no amb l'article. També podeu escriure sobre aquest tema si voleu, que penso que pot ser interessant, d'acord? Molt bé, com sempre, si heu arribat fins al final, moltes gràcies per haver vist tot el vídeo, espero que us hagi agradat i, com sempre, us recomano deixar un m'agrada si us ha agradat, deixar un comentari i també subscriure-us si no ho heu fet encara. I res, també pel nou any em podeu deixar també alguna idea, si voleu, per futurs vídeos. Ja en tinc algunes, però sempre va bé tenir noves idees, d'acord? Molt bé, doncs moltes gràcies i fins ben aviat. Adeu!